el nostre grup donarà completament suport en aquest punt. També ens agradaria que anéssim treballant, no? Que un cop arreglat aquesta situació poguéssim saber a veure quin equipament municipal hi podem destinar-hi allà en aquella ubicació. Nosaltres donarem suport, com ho vam fer-ho al mes de setembre. El que sí que tornem a insistir, com vam fer al mes de setembre, que és a veure si podem treballar amb un ventall més ampli de veïns i veïnes del nostre municipi per tal que puguem valorar-ho i puguem tenir diferents inputs de les diferents entitats que estiguin vinculades amb aquest camp en el nostre municipi. Sí, el nostre vot també serà favorable. A favor també. Ha estat un treball fet, una comissió feta amb tots els grups polítics i nosaltres ja vàrem fer les nostres aportacions. Creiem que cal treballar així i que el que sí que estem molt d'acord amb el que vostè diu, que dintre d'un any es revisarà per veure, seria interessant veure quanta gent ho ha utilitzat, com ho ha utilitzat. Realment totes aquestes dades són interessants de copsar, però llavors si cal canviar o revertir alguna de les coses, fet. Des de Junts per Catalunya veiem aquesta moció com una posició contradictòria, el bueno sí però no. Per què ho diem això? Perquè per un cantó ens diuen que el model lingüístic català ha estat una de les principals eines de cohesió i de promoció social, però després també ens diuen que cal complir les resolucions judicials del Tribunal Suprem, tot i que aquestes vagin en contra o restin a la promoció social, a la cohesió, a la igualtat d'oportunitats, etc. Creiem, que ara és el moment de fer pinya per la llengua catalana, amb un gran pacte polític i social que preservi la immersió lingüística, el paper del català com a llengua vehicular del sistema educatiu del nostre país. També l'Estat domina l'idioma a força d'imposició i no entén que l'idioma és la diversitat. Imposar hores lectives de castellà no creiem que sigui un bon relat de concòrdia ni de retrobada. Les llengües són un tresor a preservar. A l'estat espanyol es concep com una nosa i que cal arraconar. I quan diem que l'estat espanyol no és un estat plenament democràtic, també ens referim en l'àmbit lingüístic. No es pot ser una mica democràtic ni es pot ser una mica plurilingüístic. La defensa de la llengua catalana només ens té a nosaltres mateixos, els catalans, i per tant cal defensar-la. Per això tornem a dir, la llengua no es toca. També serà favorable. Denunciem la creixent inseguretat que estem patint els veïns i les veïnes davant de les diferents actes vandàlics que es produeixen durant ja diverses nits a la zona de l'Avinguda Antoni Gaudí i concretament també en el SOT. A l'hora d'aquests veïns d'anar a la policia local per posar una denúncia, se'ls dona hora, amb més d'una setmana d'espera per tal de poder fer la denúncia. Nosaltres el que sí que demanem és que, sisplau, es revisin aquestes mesures perquè a una persona que li han rebentat el cotxe un dilluns no li donen hora fins al dilluns següent per anar a fer la denúncia, l'assegurança del cotxe no li pot cobrir aquests danys. Desitjar-los a tots els santquirzencs i santquirzenques un molt bon 2022, ple de pau, ple de salut i ple de llibertat a tots nosaltres.